Sí, pense que és necessari perquè som una comunitat autònoma clarament diferenciada i els serveis públics d'àmbit espanyol no cobreixen en absolut les nostres necessitats, començant perquè tenim una llengua pròpia i necessitem alguns mitjans de comunicació audiovisuals, televisió i ràdio, com a mínim en valencià. Valencià vull dir també bàsicament en valencià, no vol dir que no s'introduïsca una miqueta de programació on el castellà haurà d'estar present perquè està omnipresent en la nostra comunitat també i no hem de marginar tampoc un públic molt ample que es podria sentir una mica fora del projecte. Però sí, és necessària, i és necessària pública perquè jo soc dels que pensen que els mitjans privats no garanteixen ni de lluny la pluralitat informativa, pluralitat ideològica o el conreu de la cultura i el desenvolupament cultural.